25.000 xiquets en més de 1.100 barracons. Estes són les xifres de la precarietat educativa del Consell que ha denunciat este matí Josep Maria Panyella, diputat de Compromís. Panyella assegura que el govern valencià destina una escassa partida pressupostària a educació i que bona part d'aquests diners es dipositen en CIECSA, l'empresa encarregada de construir escoles i que ha rebut constants denúncies per la seva manca de transparència. Només des de juny passat ja s'han construït 177 barracons. 934 més 177 ens dona una xifra que fa molta por. Una xifra que fa 1.111 barracons. I això és la situació. Com a professional de l'ensenyament, quan parlem amb els nostres alumnes, el primer que expliquem en tècniques d'estudi és com és l'ambient d'estudi. El primer capítol és el lloc d'estudi, l'habitació, el lloc on has de treballar i on has de estudiar. Si un conseller ens diu que això no és important aplicar-ho a l'escola, és perquè tenim un conseller que sabrà molt, serà molt intel·ligent i tindrà una gran formació en altres àrees, però d'educació sap molt poc.